Pelaguilles, ¿qué tal esteu? Com va l'assumpte? Me cago en la puta, ja feia una animalada de temps, una animalada que no mos veiem les cares. Però bueno, no passa res, perquè com podeu observar, m'ha tallat el monyo, m'ha llevat la peluca de folclòrica que tenia i ja estem així de nou, ara en un monyo més pelat que la mare que ho va parir. Però bueno, no estem així per parlar del meu monyo i del meu cap de pinyol d'oliva, estem així per parlar del grup de Facebook de No eres de Sueca sí, que ja du una temporadeta lo que va a ser tocant-me el escroto. Ahí estábamos. En un principi yo pensaba que el grupo este, pues, se trataba de, si eres de Sueca, pues, che, apuntaves qualsevol xorra, tipo, jo que sé, no eres de Sueca si no has anat mai a la Somilla a demanar-te un xicle de tortilla de querilles, per exemple. Però resulta que en el pas del temps este grup està convertint-se en lo que ve a ser un vertedero municipal de comentari. Mare meua, no mos enrotllem més, perquè telita, aguarda este. Bon dia, quadrilla, vinga, a riure un ratet. I te posa un enllaç de YouTube dient broma pene gigante en la playa 2. Això que vol dir que hi ha una broma en pene gigante en la playa 1? No ho entenc, pobre home, lo que hauran fet patir a este home. Algú sap d'un piset alquiler en Sueca fins a 350 euros? I si pot ser que siga particular? Clar que sí, home. Demana. És per al meu germà major, que està en Suïssa. I a mi que m'importa que el teu germà major estigui en Suïssa? Jo a este grup no ha vingut a saber que el teu germà major venia de Suïssa, o que estava a Suïssa treballant, o que no sé, i que se'n va en breves a Sueca. Seria de molta ajuda, gràcies a tots. No sé el puesto, ves a una agència i li busques un piso al teu germà que està en Suïssa, perquè a mi no m'interessa, tio. Això no és una immobiliària, això és un grup de Facebook, per l'amor de Déu. Fa uns dies hi havia un gosset d'ací Sueca que ajudava a una dona a fer la compra, no? Que era molt conegut en Sueca, molt famoset, i que fa uns dies, pues, desgraciadament, va faltar. Jo, personalment, jo estic a favor de la defensa dels animals, m'encanten els animals, els gossets, els gatets, però resulta que, com va faltar, la gent es va posar nerviosa. És que sí, que és un gosset, que a mi m'entra molta llàstima, però es va posar nerviosa la gent i va començar a escriure un tipus de comentaris que jo de veritat que no ho entenc. Pot ser si allò raro, pot ser, però a veure si... Xics i xiques de Sueca, si posarem una placa a la memòria de Rex és com es deia el gosset, on vos agradaria posar-la? Una placa? Jo vote a la plaça de l'Ajuntament. Pues claro que sí! Fem-li una placa al gos en la plaça de l'Ajuntament i toquem-li a Conrado perquè li pinta un quadre al costat de la Mare de Déu i es puga veure en tot l'Ajuntament i la gent que passi que el vega ahí al costat de la Mare de Déu. També podem inaugurar algun carrer que hagin fet nou, no sé, com el de les tasquetes amb el seu nom. Què opineu? Sí, home, sí! Un carrer amb el seu nom, no, una plaça, que volen fer un pipicant i tot. Com anem a posar-li un carrer? Carrer Rex, que és el carrer d'un tiranosaurio en l'Ajuntament, que es reconega, per cert, ja que és molt bona, que es reconega que ha sigut un bon gosset. N'hi ha que fer-li un busto perquè la gent el reconega i diga és Balto, el perro valiente. Sí, jo ho he dit, es mereixen un monument, són part de la història de Sueca, i la foto que apareixen els dos seria ideal, però crec que amb l'Ajuntament és on lavorarà tot el poble i posa una cara de... Santi ha tingut gossos, punt. Del carrer, punt. De la perrera, punt. Per sort, este últim era un gos que el maltrataven els que eren els amos, hasta que li donaren avis en etiqueta, punt. Que lo que jo deia jo abans, punt. Que no vull més gossos, punt. També tenia gats periquitos, una nova espècie de gats, uns gats que volen i a més xiulen, però cuidao, que així no acaba. Tens tota la raó, es pensen que tindre un gos és com si fos un peletxe, quan s'avorrixen, l'abandonen.
Jo ne tinc dos, una pastora alemana i una Yorkshire cruzada de bicho. Una Yorkshire cruzada de bicho. Com? Qui són els pares d'este gos? També, últimament, en este grup lo que estan fent és discutir entre uns i altres com si fora això, un debat de política. Jo no he vingut així a que me donen leccions de política, de societat, de cultura. No, jo he vingut a este grup a riure'm un rato, a veure. I ara estem discutint perquè l'última vos informe, vale? Sense clavar-me en ningun tipus de polèmica, que l'alcaldessa es veu que vol que no es toque l'himne d'Espanya en les processons. No sé per què n'hi ha tant de rebombori. La gent, la veritat és que està molt avorrida i està cansant d'este grupo para discutir, para hacer la mà, para molestar. Anem a posar l'himne d'Espanya, però tranquils, assenteu-vos en les caïres, agarreu bon asiento per si passa algo. Espera que no passe res, però bueno. En fi, peladilles, jo crec que ja ho tenim prou bé per avui. Ha sigut un vídeo un poquillo raro, ¿no? Però bueno, espero que s'hageu divertit, que és lo important. I sobretot que s'agarreu aquestes coses com a broma i com a risa, perquè per amargar-nos ja està el puto himne de... Ay, mujer, la gente está diciendo por ahí que yo soy un venao y que estoy amarrado.